Hola, bona tarda. Hola, podeu saludar, per favor? Us deixo amb Tirant-lo blanc, la gran obra, Un aplaudiment, per favor. Per favor. Un altre cop, vale? Us deixo amb Tirant-lo blanc. La que fou de totes, la més bella, morts són aquí. En aquesta xica tomba, dels quals el món ressona, viva fama, Tirant-lo blanc i l'alta Carme.